Bon dia, comença la 5a etapa. Ja estic sortint d'aquí de Seix, passen poc de 7:45 i ja ha començat la pujada al coll de la Co. Aquest em sembla que serà llarguet, he passat el rètol i no m'he fixat la llargada, però bueno, així d'entrada, amb l'estómac ple de l'esmorzar, me'l prendré amb molta calma, aquest port. I després se'n tinc 2 més. L'he portat d'espet i l'he manté. El desnivell acumulat serà similar a l'etapa que vaig pujar a Paliers, que serà més de 2.500. Així que l'etapa promet ser dura. I final a Bussost. Entraré momentàniament en territori català. L'arribada ahir va ser una mica accidentada. No per part meva, l'etapa d'ahir va ser preciosa, vaig disfrutar. I una passada, ja m'ho va dir la senyora aquella que em va oferir aigua i un cafè de casa seva. Ja m'ho va dir, que era molt maco tot el que havia de passar. I ostres, que guapa que va ser la pujada a l'Ers, a Anyés. El port d'Anyés em va encantar, va ser magnífic. Bueno, de fet, tot el tram encadenat entre el port de l'Ers i Anyés, guapíssim, vull dir, recomanable al 1000%. I després ja entres, passes la Trap, el coll de la Trap, i ja entres a la vall d'Ostón, i molt guapa també. Uau, ahir vaig disfrutar molt. L'arribada va ser en baixada, jo què sé, els 12, o que entre 12 i 15 últims quilòmetres en baixada, molt plàcid, bon temps, i quan arribo a Seix em trobo l'Albert al restaurant tancat perquè tenen problemes amb el desguàs, que es veu que se'ls havia rebentat, el desguàs general, i no tenien aigua. I bueno, sense menjar, havia menjat l'entrepà abans de pujar al coll de la Trap, però clar, dinar un entrepà, i vaig arribar més o menys d'hora, jo esperava menjar alguna de pasta. Vaig anar a buscar un bar, no em va voler fer menjar perquè ja era massa tard per ells, eren cap a les 2, però bueno, vaig menjar un altre entrepà, per tant, ja portava l'entrepà de l'esmorzar i 2 entrepans de dinar. Vinga, estava fart d'entrepans. I bueno, em volia fer esperar fins a les 4 per arribar a entrar a l'habitació, dutxar-me i tal. Al final li vaig dir si podia entrar abans i em va deixar. I bueno, no sé. Però l'home és molt simpàtic, la veritat. Molt bé. I després la pluja. Quan vaig arribar, cap a les 6... aproximadament cap a les 6 va fotre un xàfec aquí. Està tot. Amb núvols, boira, i va ploure bastant. Per sort va ser a la tarda quan ja estava jo a l'alberg i no em va agafar sobre la bici, tu. Després va parar, però la nit crec que no ha plogut, almenys no ho he sentit, i ara està tot així humidet i ben tapat amb boira i núvols baixos per les muntanyes. A veure, esperem que aguanti i no es despeji, que no em plogui. És que cada cop disfruto més de rodar amb aquest clima. Després de la calor que he passat, sobretot allà al començament, els primers dies, això és d'agrair. Mentre no plogui, tu, fantàstic, és per gaudir plenament. Vaig pel carril de l'esquerra, però és que no ve ningú. I
així puc veure el paisatge aquí baix. Pujo. Col de la Cor, 1.365 metres. Sense paraules, tu. Estic en plena boira, ara. Quin fred. Les cames. Uah! Les mans. Lac de Beixmar. Doncs després de la baixada de la Col de la Cor, arribo en aquest poblet, a Castellón de Cosegons o alguna cosa així, i veig una font, dic, vale, paro a veure. N'hi ha dos. Una, suposo que és potable, però bueno, tampoc no em dona massa bona espina perquè està molt endins, és difícil veure, no ho sé, és rara. I n'hi ha aquesta. On és l'aixeta? Doncs ara us ho ensenyo. Pépé, tu trempais dans ta bière un peu toute ton haleine. Tu voyais passer quelquefois les sirènes dans le fond de ton verre et tu chantais en cœur avec... Ostres, a la baixada del Coll de la Cor he agafat fred, He entrat a la boira entre que era de matí i que no tocava el sol per la boira i que, bueno, la part de baix he entrat de ple. Quin fred les cames i... Bueno, les mans encara aguantàvem els guants, però les cames i, bueno, i el cos gelat. De fet, encara vaig amb jaqueta i manguitos, ara per pla i encara no he entrat en calor. Ara, que guapo, Ha sigut... La baixada és molt guapa.
el paisatge, hi havia unes barraquetes, tot així, amb les cobertes molt inclinades per la neu. Molt guapo. I el poble de la Llet, impressionant. Molt pintoresc, una passada. I ara ja he passat el Dreseny i vaig direcció a Portet d'Espet, que serà el segon port. I bueno, queda això, Portet d'Espet i Manté. I després ja cap a Bossòst. Que avui, a diferència de l'etapa d'ahir, els últims quilòmetres cap a Bossòst són aigües amunt, és a dir, serà, jo què sé, un 2, 3, 4% picant cap a dalt. Però bueno, a veure en quantes forces s'arriba al cap del dia. Et tu chantais en chœur avec elle 100 000 ritournelles. Et tu chantais Pépé en chœur avec elle 100 000 ritournelles. Durant large et les îles, dans le troquet, ça prenait de la place et on buvait la tasse. Dans le troquet, ça prenait de la place et on buvait la tasse. Pépé, on n'a jamais trop su si t'étais bien capitaine. En tout cas, t'en avais la dégaine. Al llarg de tot el recorregut m'estic trobant uns quants cicloturistes i també molts motoristes. Molts motoristes que també se'ls veu que van en tendes i en bultos, que ja estan fent l'agut de col també. Vull dir que és una ruta super transitada per viatgers. Molt guapa, una passada. És una passada. La llàstima de ser Ferran moto, que si et descuides la passes molt ràpid. Això és meu. Espectacular, qualsevol racó és espectacular. Acabo de deixar enrere l'Arieja, el departament de l'Arieja, i acabo d'entrar a l'Alta Garona. La veritat és que l'Arieja m'ha deixat un molt bon gust de boca. Ha sigut guapíssim. Un paisatge, per venir a veure'l, He disfrutat moltíssim. I bueno, l'Alta Garona segur que no em decep tampoc. Quina manera de disfrutar. On écoutait des nuits tout entières des légendes de la mer. On écoutait des nuits tout entières des légendes de la mer. Xulo, no? Pujant a l'11 constant. No està mal. Sí. Diguéssim que se li pot dir que és un port. Il nous manque un pilier, le comptoir, il est bancal. Où cette dépassée, elle mousse derrière tes voiles. Ja n'he fet un altre. El col de Portet d'Espet, 1069 metres. Chacun sa carrière. À l'honneur à Pépé dans le Belleville. Retournez la ritournelle. La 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 la.
Aquest és el monument que se li va fer al Fabio Casartelli, campió olímpic a Barcelona 92, i aquí es va quedar el noi. Bueno, ja estic en plena pujada del coll de Mancher. Estic veient l'asfaltat de pintades del Tour d'aquest any. I és durillo de moment. Estic pujant al 10-11% i no baixa d'aquí. I ara, com ja veieu, ja tinc la companyia del solet. Que bueno, sí, m'està fent suar, però l'agraeixo perquè fins ara ha estat entre boira i núvols. Però bueno, pues res, així no aniré fent. Xulo. C'est le col de Mancher. Per aquí acabo de pujar i encara en queda molt. Així que vinga, som-hi. Espectacular, el paisatge, no? Paga la pena, això no té preu. No té preu. Quina passada de viatge que et deixa ganes de repetir-lo. Carretera va per aquí dalt. Però quin paisatge. De tu. Allez, parlet. A la Philippe. Doncs bé, em sembla que la Philippe és qui va guanyar aquesta etapa, no? Em sembla recordar. Quina passada, tu. Aquest port deu estar asfaltat recentment perquè l'asfalt és boníssim. La sort és que la bici llisca molt bé, però és durillo. Epa! Revolts de dalt de tot del col de Mancher.
baixada del Col de Menté. Ara ja estic anant per la Nacional, direcció Busós. Tinc uns 18 quilòmetres, són 2:45, a dinar a l'hotel. Tot i ser una Nacional, que pica cap a dalt un 2-3%, i això és molt vestós, perquè és poquíssim. Bueno, he agafat un petit trencall per aquí, pel poble de Fos, que m'ha estalviat un quilòmetre i mig o 2 quilòmetres de Nacional. Ara torno a sortir a Nacional. Què farem? Estic entrant a la Vall d'Aran i em ve un camió pel darrere. Bueno, doncs ja he arribat a Bussost. Aquí al costat del Garona. Ara cap a l'hotel, dutxar-me i a dinar, tu.